I comencem aquesta videoeditorial d'avui divendres fent-vos ressò d'algunes notícies que han format part de l'actualitat de setmana i formaran part també de l'actualitat del cap de setmana. Ens centrem en dos punts molt clars, alguns múltiples, però bé, primer de tot, coneixíem aquesta setmana que el curtmetratge Tinc Poder, del director Juanjo Jiménez, en producció i coproducció de l'Escola de Cinema de Reus, és una de les pel·lícules, curtmetratge, en aquest cas, a la final dels Premis Òscar de Hollywood, que no és poca cosa, molt important per la trajectòria d'aquest curtmetratge, aquesta nominació. Ara és un dels 5 curtmetratges que opten a la preuada estatueta. Recordem que ja van guanyar el Festival de Canes i un reguitzell prou important de premis arreu del món d'aquest curtmetratge. Bé, des de Reus està clar que la creativitat i el cinema també tenen el seu preu i també tenen la seva manera de marcar història. I aquesta pot ser una de les històries més interessants del cinema a la ciutat. Aquest cap de setmana tenim la inauguració oficial del Reus Capital de la Cultura Catalana 2017. Inauguració oficial. Serà a les 6 al Teatre Fortuny i a les 7 a la plaça del Mercadal amb un espectacle popular que donarà el fet de sortida amb aquest Reus Capital de la Cultura Catalana. Bé, tot això són coses prou importants per la ciutat i també pel moral d'aquesta ciutat que a vegades també necessita aquests tocs de bones notícies que formen part de tota l'actualitat. No tot és dolent ni tot és bo, però de tant en tant les bones notícies s'han d'aprofitar. Des d'aquí volem felicitar el Daniel Villanueva de l'Escola de Cinema de Reus per la seva tasca i també per aquesta idea que amb el temps ha quallat i sembla ser que serà una de les idees més fantàstiques d'aquest imaginari de la ciutat de Reus. I d'altra banda, el Reus Capital de la Cultura Catalana esperem que ens situïn encara més el mapa cultural català de primera línia amb aquesta celebració. Ara, a gaudir dels actes d'aquest cap de setmana i, com sempre, dilluns hi tornem amb Ràdio Ciutat de Reus. Gràcies per la vostra atenció i seguiu la nostra programació que podeu escoltar a la nostra pàgina web. Adéu-siau.